nombre d'animals abandonats ja no només és cosa de l'estiu. La crisi ha fet que aquest fenomen es produeixi tot l'any. A Catalunya l'any 2013 es van produir 11.827 robatoris en domicilis, 7.000 dels quals es van localitzar a la província de Barcelona. Avui parem atenció a alguns consells. Avui us presentem el Dolby Atmos, que pot transmetre fins a 128 canals de so, una excusa més per anar al cinema que no passa pel seu millor moment. Parlem del programa d'intercanvi cultural que impulsa l'Ajuntament de Terrassa, l'objectiu compartir altres cultures. Benvinguts a la Setmana del Vallès Occidental. Comencem parlant avui d'una de les notícies de cada estiu i que no hi pot faltar. Any rere any, la dedicada a l'abandonament de gossos i com les societats protectores ho afronten. Per d'un temps ençà, la realitat és una altra. La crisi ha fet que la gent abandoni animals tot l'any i ara, en canvi, ja no es produeix tant l'abandonament de cadell que havien portat els reis. Sigui com sigui, hi ha molts llocs com el refugi Xopluc de la protectora de Manresa que cada dia es treballa per donar el màxim benestar possible a la gran quantitat d'animals que allotgen. És la Vicky i surt a passejar amb la Carme com fa molts matins. Aquesta gosseta va arribar al refugi a Xupluc el passat 25 d'abril. Dues persones que passejaven els seus gossos per Manresa la van trobar entre uns contenidors, cega i sense forces per seguir vivint. Ara, dos mesos després, ha guanyat dos quilos i s'ha convertit en l'estrella del refugi. Les seves ganes de viure, malgrat el quadre mèdic que presenta i la seva simpatia, han fet que tothom la conegui. Té cardiopatia, és cega, té diabetis, però segueix volent viure. És una dels molts gossos i gats que viuen al refugi de la Societat Protectora d'Animals de Manresa, una entitat sense ànim de lucre que es dedica a lluitar pels animals, una cosa que en temps de crisi no sempre és ben entesa. Tothom que sol dir doncs, que els diners que tenen, els pocs diners que tenen, van destinats al tema social. Eh, no pot ser que dels animals quedin a zero, quan eh, podria haver-hi un repartiment correcte, vull dir, si les persones grans han de menester un 8, els nens han de menester un 30, doncs encara que sigui un 1 un 2%, els animals tenien que recollir. Però per a mantenir aquesta tasca calen diners i l'entitat fa ben bé 4 anys que no rep subvencions de la Generalitat. Tres ajuntaments que els han encarregat la recollida d'animals, els socis i les empreses col·laboradores són les seves fonts d'ingrés. Perquè si no, ja dic jo, no podríem estar tirant endavant, perquè tot té molt cost. Vull dir, cada dia hi ha animals que requereixen de molta medicació i de tractaments o d'operacions, perquè són animals que han estat atropellats. Eh, llavors, eh, contínuament, el consum de medicació aquí és elevat i el tema quirúrgic també. Llavors, costa molt de tirar endavant, molt. A Catalunya ja no es sacrifiquen els animals abandonats. Al contrari, la protectora atem, cura i opera tots els animals que li arriben, estiguin en l'estat que estiguin. Aquí no se sacrifica res. Vull dir, nosaltres fem tractaments de les mània, eh, animals diabètics, com ara la Vicky. A vegades hem fet operacions d'un cost molt elevat. La majoria estan bé, però però sí que és cert que últimament estan entrant molts casos complicats. No és el mateix que t'arribi un animalet que té una mica de diarrea, vas a solucionar la diarrea i ja està, i l'altra cosa és que t'arribi un animalet és pues, amb el cor malament, diabetes i erlíquia, com la Vicky, per exemple, però com la Vicky n'hi ha uns quants més. I no només amb gossos, amb gats passa exactament el mateix. El primer que es mira quan arriba un animal a la protectora és si porta xip. Però la majoria de gossos i gairebé cap gat no en duen. I és que molts pocs dels animals que acullen són perduts. En gairebé tots els casos han estat abandonats. Hi ha gossos que no tinc clar si estan abandonats o realment s'han perdut i, i a ningú se li ha ocorregut venir aquí a buscar-los. O igual s'ha perdut a un altre poble i l'estan buscant per allà i no se'ls acudeix que igual està en una altra protectora d'un altre municipi. Però la majoria no es recuperen. Sí, hi ha recuperacions, gràcies a Déu, però la majoria no. La llei obliga a microxipar l'animal, però els veterinaris no poden obligar a ningú a fer-ho. I aquí arribem a un dels punts diferents, amb anys enrere. Aquest reportatge, fa temps, hauria estat dedicat a com la protectora es prepara per rebre la llau d'abandonaments estivals. Ara, però, es parla de la crisi. No per les vacances. A veure, avui dia el problema que tenim també és el sistema econòmic que tenim. Hi ha moltes famílies amb moltes necessitats. I llavors, potser l'excusa o es pensen que potser traient-se l'animal eh, tindran millor, millor a l'economia d'ells. No? Quan un animal és vell i necessita tractament mèdic, resulta molt car i algunes famílies decideixen desfer-se'n. Que animals que han estat visquent, perquè per com veus l'animal han estat visquent en famílies, com poden arribar a abandonar animals amb estats de malaltia i d'edat avançada enmig d'una ciutat, no ho entenc aquest poc sentiment i aquesta crueltat perquè jo per mi és crueltat, vull dir és així Afortunadament, hi ha gent amb sensibilitat. La protectora té tractes amb entitats alemanyes que adopten animals, en alguns casos d'edat avançada o fins i tot malalts. També hi ha gent de casa, clar. Fins i tot per la gent mateix que treballa al refugi no és fàcil resistir-s'hi. Ja me n'han dut quatre. Quan me'n vaig anar a viure sola em vaig endur dos gats, després un altre, un altre, llavors se'n va morir un i ara ja en torno a tenir un altre. Vull dir que però bueno, te n'emportaries més, eh? O sigui, te'ls emportaries tots i en un moment donat, un que està malalt o el que sigui, diries, estic cap a casa meva, però bueno, un al final ha de ser conscient de l'espai que té i sobretot del temps, em passo el dia aquí. Llavors, clar, no puc passar-me el dia aquí llavors desatendre els de casa. Hores d'ara, per exemple, l'Abu, un gosset de 12 anys, estarà a punt de viatjar cap a Alemanya. L'ha adoptat una senyora que viu a una casa amb jardí. Ell ha tingut sort. La resta seguiran esperant. I alguns pensarem com l'Aldus Huxley, que va dir que en algun lloc sota la pluja sempre hi haurà un gos abandonat i això ens impedirà ser feliços. Sempre que s'apropa a l'estiu no està de més atendre els consells de la policia per evitar els robatoris a casa. A Catalunya, l'any 2013 es van produir 11.827 robatoris en domicilis, 7.000 dels quals es van localitzar a la província de Barcelona. A Catalunya l'any 2013 es van produir 11.827 robatoris en domicilis, 7.000 dels quals es van localitzar a la província de Barcelona. Aquesta xifra representava un augment del 3,2% respecte del 2012, un 5,3% a tot Catalunya. Val a dir que els assaltaments a la llar representen un percentatge molt baix del mapa delictiu. No arriben al 3%. En el mateix període de temps, a la ciutat de Sant Cugat, els delictes per robatoris en domicilis van disminuir. La xifra comptabilitzada no va arribar a la trentena de casos anuals. Això fa de Sant Cugat un municipi segur. L'interès de criminalitat de Sant Cugat és molt baix pel tipus d'estructura socioeconòmica de la població de Sant Cugat i per també el tipus de població en la que estem. És un índex molt baix, eh, hem tingut moments puntuals, com per exemple va ser l'últim trimestre, semestre del, de l'any passat, en què vam tenir una sèrie d'assaltaments a vivendes aïllades que tenien accés directe al bosc per part d'una banda organitzada. Això va generar el desplegament d'un dispositiu per part dels Mossos, mitjançant, bàsicament, sobretot un helicòpter, que és el que va generar més alarma social, i que, si bé no va aconseguir atindre, que era la funció última, aquesta banda, sí que va generar una situació disuasòria que va fer que anessin cap a una altra població. Amb la resta, entrades a pisos són molt, molt, molt poques. No és una situació que, que, que sigui central en la seguretat de Sant Cugat i el que fem des d'un punt de vista de Sant Cugat, juntament amb els Mossos, és una política de, de prevenció i de precaució. Els Mossos i la policia local treballen en col·laboració fent patrullades mixtes des de l'any 2006. Les noves tecnologies han ajudat a millorar les estratègies de seguretat. No estem donant voltes per Sant Cugat, simplement, no? O sigui, el patrulla sap on ha d'anar, a quina hora ha d'estar. O sigui, si estan en un punt és perquè aquell lloc és a l'adient perquè estigui patrulla per prevenir. I això és gràcies a la tecnologia. Ara mateix, doncs, cada cop que una persona presenta una denúncia a Sant Cugat o a qualsevol lloc de Catalunya, a nosaltres ens, salta en el mapa de la, delinqüencial de, Sant Cugat. O sigui, podem saber l'hora, el lloc, de, del fet i com ha passat aquell, aquell robatori. Així planifiquem per avançar també la prevenció. Tanmateix, amb les vacances d'estiu a la cantonada, tornen les pors i la sensació de desemparament en deixar la llar buida. Està estès la idea de que quan estem de vacances es donen més robatoris. He de dir que a Sant Cugat això no passa. Això sí, el que hem de prendre és les mesures a dies per cada situació. Per vacances doncs hem de prendre unes mesures i mentre estem en període lectiu, doncs unes altres. En la majoria dels casos, el lladre que actua a Sant Cugat és un oportunista, un delinqüent poc especialitzat que busca un benefici econòmic ràpid. Actua en un temps molt breu i mira de passades desapercebut. Per això, els objectes més susceptibles de ser sostrets són els diners, joies i petits aparells electrònics de la mida màxima d'un ordinador portàtil. Una manera de protegir-los seria guardar-ne una fotografia on hi consti la marca, el model i el número de sèrie. Això en dificultarà la venda i facilitarà la seva localització. En cas de robatori, és important preservar l'escena del delicte per no invalidar les proves que podrien ajudar a identificar-ne els autors. Després, cal trucar al 112 i posar una denúncia. En la gran majoria de casos, el lladre evita trobar-se amb els propietaris. Però què cal fer si es produeix una topada? Què hem de fer en el cas que ens trobessin? En el cas hipotètic d'una persona d'aquestes, és deixar-li fugir. La col·laboració ciutadana és molt bona, però ens han de passar dades molt concretes, com és la, la, una matrícula d'un vehicle. Per tant, calma seguim la persona, mirem si hi ha la matrícula i després trucar al 112 per informar-nos de, de totes aquestes dades. Eh, aquesta seria la, la manera de, de reaccionar. Tot i que he de remarcar que ens hem trobat molt pocs casos. Precisament per mirar d'ajudar la ciutadania a mantenir les precaucions necessàries en període estival, la policia dedica una part del seu web a donar consells de seguretat per evitar els robatoris en domicilis. De la mateixa manera, el Ministeri de l'Interior ha llançat un, un vídeo divulgatiu amb el no. mateix objectiu. No. Demanar a algú que retiri el correu de la bústia quan marxem de vacances, posar l'alarma, fer servir temporitzadors de persianes i llums per crear una sensació de moviment i no fer massa extensiu a les xarxes socials que marxem. En període lectiu, es recomana esperar que la porta del pàrquing o d'accés als edificis s'hagin tancat abans d'entrar a casa, donar una volta a la clau o al pany, abaixar les persianes si marxem una estona llarga i assegurar-nos que la porta d'entrada al domicili és segura. La part manipulable és el vi habitualment està recobert per un envellidor que és fàcil de trencar. Per fer-lo més segur, podem introduir l'envellidor dins la porta, posar un segon pany que farà de doble punt d'encoratge o triar una clau de gorja, ja que aquests panys no tenen bombi. L'índex de criminalitat de Sant Cugat és molt baix, però no cal oblidar que cada mesura preventiva pot enfortir la seguretat personal i de la llar. Els cinemes lluiten per no perdre espectadors. Malgrat això, durant els darrers cinc anys, el cinema ha perdut un 13,5% d'espectadors. L'augment del preu de les entrades per la pujada de l'IVA o la possibilitat de veure pel·lícules sense moure's del sofà de casa són algunes de les causes. Avui, però, us presentem el Dolby Atmos, que pot transmetre fins a 128 canals de so que en forma d'objectes dinàmics es mouen per la sala oferint a l'espectador un gran realisme, una excusa més per anar al cinema. Durant els darrers cinc anys, el cinema ha perdut un 13,5% d'espectadors. L'augment del preu de les entrades per la pujada de l'IVA o la possibilitat de veure pel·lícules sense moure's del sofà de casa són algunes de les causes. Davant d'aquesta realitat, els enginyers de so de Dolby han creat l'Atmos, una tecnologia d'àudio envolvent que garanteix una experiència única i impossible de realitzar a casa. Dolby Atmos pot transmetre fins a 128 canals de so que en forma d'objectes dinàmics es mouen per la sala oferint a l'espectador un gran realisme. Fa uns anys Dolby es va plantejar quina seria l'evolució del, del so en el cinema. Veníem del, del conegut uh, Dolby Surround, que és el 5.1 o el 7.1, les seves variants, i vam crear vam pensar que era el, mani, el moment de revolucionar una mica la indústria del so al cinema. Hem creat el Dolby Atmos, que bàsicament el que fem és trencar amb el concepte de canals i pensem en sons, en so, a uh, distribuït a l'espai dintre de la sala. El que permet és no pensar de llençar esquerra a dreta a qualsevol so, sinó senzillament poder posicionar l'àudio a qualsevol posició de la sala. Dolby equipa les sales amb tota la tecnologia necessària i també s'encarrega de verificar que les condicions són les adequades per acollir el sistema Atmos, garantint així una bona qualitat. Dolby el que el que ofereix és el el processador de so i així també li ofereix tot el tema d'enginyeria, eh, que fa, pues que persegueix un procés de certificació de qualitat. Eh, a partir d'aquí, el cinema instal·lar Bàsicament la configuració de, de Dolby Atmos és estendre els, els surrounds eh, que coneixem, els altaveus a dreta i esquerra, però afegim dos lineals d'altaveus a sostre. Que això el que permet és que la gent que està asseguda a la sala doncs, tingui una sensació immersiva de so. A partir d'aquí el cinema rep la pel·lícula en versió Dolby Atmos i l'experiència és total i eh, immersiva respecte a la història que està explicant en pantalla. A Catalunya només tres sales disposen de tecnologia Atmos. Una d'elles es troba als cinemes de Parc Vallès. Les sales iSense, que és com Cinesa les bateja, estan equipades amb aquest sistema de so i, a més, les seves butaques són més còmodes i la pantalla és més ampla. El preu, un euro vint més que l'entrada normal. Contràriament al que es pot pensar, el Dolby Atmos no està pensat únicament per a pel·lícules d'acció. Normalment tothom pensa en les pel·lícules d'acció, és a dir, el lògic és pensar pues, helicòpters, cotxes, explosions, i és veritat, és així. O sigui, per exemple, ara estem ara al cinema, pots trobar la de la nova de Tom Cruise, la de Edge of Tomorrow, aquest divendres s'estrena X-Men, que també ve en format Atmos, fa poc van fer Spider-Man, però nosaltres sempre pensem que aquesta, aquesta, aquesta tecnologia a, aporta molt a la història, per exemple, Gravity, que ha guanyat l'Òscar a millor so, eh, incorpora Atmos per poder explicar la història molt millor i ser molt realista. És a dir, quan tu estàs a l'espai, doncs els moviments del so, en el cas de l'astronauta, o, per exemple, per, per documentals. Per exemple, Guadalquivir fa poc es va crear també amb, aquest, amb aquesta tecnologia i permet recrear uns espais de so que amb la tecnologia estàndard 5.1 no, no es podria fer. Segons les enquestes realitzades per Dolby, la major part dels espectadors no són conscients que el sistema de so sigui diferent, però els barems de satisfacció són més elevats que les sales convencionals. La veritat que ja n'he vist diverses de pel·lícules amb, amb aquest sistema i el, el so és bastant, bastant real i la imatge és bastant bona. Jo crec que és el cine del futur. Bé, bé, molt bé. La veritat és que el so, els efectes, bastant espectaculars. Però l'únic problema és que o sigui, els efectes s'escolten molt forts en respecte al diàleg. El so, la qualitat de so és excepcional, molt, molt envolvent i s'ha de, de viure, s'ha de viure. No totes les pel·lícules que s'exhibeixen a la iSense, però, estan rodades en Atmos, així que per poder gaudir plenament dels avantatges de la sala, els espectadors poden consultar el llistat de produccions enregistrades amb aquesta tecnologia al web de Dolby. Nosaltres estem molt focalitzats amb el nivell d'Atmos. Creiem que dintre de poc podrem anunciar més més tecnologies que estem incorporant al món del cinema, a poc assegurar que ara mateix Dolby està redefinint la indústria del deteniment pels propers 10 anys. Mentrestant, els creatius continuen buscant fórmules per mantenir els espectadors fidels a la gran pantalla. I avui, per acabar, us mostrem com funciona el programa d'intercanvi cultural que impulsa l'Ajuntament de Terrassa. L'objectiu, compartir altres cultures, però sobretot que aquelles persones que acaben d'aterrar a la ciutat puguin ampliar les seves relacions socials. La Mireia catalana i l'alt senegalès són parelles d'intercanvi cultural, un servei impulsat per l'Ajuntament de Terrassa. Això vol dir que, de forma periòdica i quan ells volen, queden i aprofiten per conèixer amb més profunditat la cultura catalana, ell, i la senegalesa, ella. De les primeres xerrades sempre s'aprenen costums forans del tot desconeguts. Em va explicar que em va sobtar molt un, un esport que tenen allà, que és com la boxa, no? La lucha. El, la lucha que jo no, no coneixia, i ell, l'altre dia que vam quedar, doncs, em va estar parlant que hi havia unes competicions superimportants. Sí, i jo que havia estat allà al Senegal i vaig estar de nhi uns quants dies, no, no vaig tenir oportunitat de, de, de saber que era com un esport superimportant allà, sí, sí, no? Sí, sí, sí. De fet, tenim pendent encara anar a veure les competicions, que sí, sí. no sé si s'han acabat ja o no. De la cultura catalana, Catalunya, bueno, és el primer cop que vaig participar a la Fira Morecenista de la setmana passada perquè la meva parella m'ha convidat a venir per, a, per a veure com funciona. I... és molt bonic, eh? Molt, molt bonic. Al programa d'intercanvi cultural s'hi pot inscriure qualsevol que vulgui conèixer i compartir altres cultures amb persones d'altres països que també viuen a la ciutat. En aquesta edició hi participen 39 persones de 8 nacionalitats diferents perquè això et dona l'oportunitat de conèixer gent, que és d'aquí, de Terrassa. Hi ha gent que està a l'intercanvi que porta més temps a Terrassa que jo, per tant, vull dir que és conèixer gent aquí de Terrassa, però més tenir la gran oportunitat de conèixer gent d'unes altres cultures. Jo crec que és una mica tot. Vaig participar a l'intercanvi perquè a mi m'agrada molt sempre canviar i conèixer més gent i conèixer també la, la cultura catalana, Catalunya. I evidentment tu ets conscient de que, de que aquí a Terrassa doncs, hi, ha, hi ha gent de, de fora, però no te pots arribar a imaginar que un ve de, del Canadà, ve del Senegal, ve del Marroc, vull dir, hi ha gent de diferents llocs, de molt diferents llocs. L'objectiu d'aquest projecte és doncs, que les persones puguin tenir contacte, sobretot persones de diferent origen, i que es puguin conèixer i que es puguem bueno, moltes vegades trencar aquests prejudicis que, que hi ha entre diferents cultures. El que estem veient és que quan es coneix la gent és quan s'estima i quan té en compte que són persones i que, bueno, que hem de conviure i la convivència a la ciutat, la veritat és que ha millorat és una mitjana edat i el nivell cultural, sobretot de l'autòcton, és bastant alt. O sigui, són persones que ja tenen consciència de que la solució estan en conèixer i compartir les coses. Els voluntaris han hagut de passar per una entrevista prèvia que ha servit per emparellar-los per afinitats, aficions i disponibilitat. Durant un any, l'Ajuntament en fa un seguiment. Fem un seguiment per, viu, per veure eh, si, si hem d'adaptar bueno, el programa o tenim alguna cosa a treballar, doncs poder aprendre, a la vegada l'Ajuntament també apren de, de, aquesta, de, de les trobades i d'ells, sobretot de la forma que té la gent de relacionar-se i quines coses hem de potenciar i quines coses ja podem deixar enrere. Ara tenim unes 125, bueno, han participat unes 125 persones, 13 nacionalitats molt diferents i la veritat és que el que estem veient és que, que, bueno, que és molt més fàcil Eh? tenir bona convivència quan es té coneixement de lo que és l'altra persona i enriqueix a la vegada pues, la pròpia persona autò... l autòctona i el... la persona que ve de fora pues, també té l'oportunitat de conèixer els costums i, bueno, i la forma de viure aquí a la ciutat. El programa d'intercanvi cultural és una oportunitat d'adquirir coneixements, però sobretot també perquè aquells que acaben d'aterrar a la ciutat puguin ampliar les seves relacions socials jo el portaria directament, el ficaria de ple a la festa major i que s'ho trobi, perquè fins aquí realment tenim molta tradició, vull dir, que respectem molt no? totes, les, totes aquestes coses i millor veure-ho i viure-ho que, que no pas explicar-ho. Per a mi és, és, molt important que quan un estranger ve a un altre país, a un altre país cal que fas una Quelquefois une intégration, une intégration est moins importante pour, pour connaître mes gens, pour, pour connaître la culture la culture, et pour connaître mes mes de, pays parce que participer à l'intercambio culturel pour moi est très important. Pour moi accumuler de diners pour moi n'est pas important. L'importance est accumuler de de moltes projectes, saps? d'experiència. per a mi és això. I això és tot. Nosaltres tornarem la propera setmana amb més i millor. Que vagi bé. Fins aleshores.